Precisament, Vidal ha participat aquest matí a les jornades sobre estratègies marines organitzades pel GENCO per analitzar les línies de treball a seguir de cara a aconseguir la categoria de bon estat ambiental de la nostra mà que la Unió Europea fixa per 2020, per l'any que ve. Els ecologistes consideren que queda molta feina per fer. L'Auditori de Cas Serres ha set l'escenari aquest matí per parlar de les estratègies marines. Les estratègies marines és una directiva europea que ja es va realitzar fa uns quants anys, crec que el 2012, i se va transposar al marc normatiu estatal. En aquesta jornada s'ha explicat quin és el marc legal i el calendari d'aplicació, especialment en el context Pitius, i els avenços en polítiques mediambientals que s'ha fet a les nostres illes. El decret de Posidònia jo crec que ha sigut un avanç important, però jo crec que també és molt important totes les reserves marines que s'han creat en l'àmbit Pitius, no? La Punta de Sa Creu, en el cas de Formentera, i la Reserva Marina de Tagomago, en el cas d'Eivissa. No? També s'han fet tallers participatius per fomentar la col·laboració dels actors locals a l'hora de millorar el bon estat ambiental de la mar. Un dels participants de les jornades d'avui ha estat la Fundació Marilles. Té per objectiu fer de Balears un referent mundial amb la conservació del medi marí. Per arribar a aquest objectiu, però, s'ha de treballar molt la conscienciació, explica en Esteban. Perquè la conservació del medi marí, en última instància, és responsabilitat dels nostres governs, però a la pràctica és responsabilitat de tots, de ciutadans, ciutadanes, d'empreses, d'investigadors, de pescadors, de sector turisme, etc etc etc. Des de 2016 han finançat projectes a totes les Balears. A les Pitius es han invertit en dos anys prop de 150.000 euros en diversos projectes de plàstic fri a Eivissa i Formentera, l'associació Vell Marí liderada per Manu Sant Fèlix o des GENGOP. Probablement si mirem el repartiment de finançament per illes, Eivissa seria la guanyadora. Volen donar visibilitat en el fet que un medi marí en bon estat és prosperitat econòmica i benestar humà. La previsió de la Fundació per 2019 és invertir 500.000 d'euros més en conservació del medi marí i esperen arribar a tenir en marxa 25 projectes. A més, ha avançat que un dels dos projectes que es finançaran amb els fons per la millora de l'aigua marina protegida es farà a Eivissa i es centraran en donar a conèixer les reserves marines de l'illa.